primer lloc, vull agrair enormement a la Diputació de Castelló, especialment al Patronat Provincial de Turisme, a la seva diputada, Virgínia Martí, perquè hagueu escollit Benicarló com a seu d'este festival que convertirà la nostra ciutat en capital gastronòmica durant 3 dies. També vull agrair, per supost, al president de la Diputació, al company Pepe Martí, que avui es troba entre nosaltres, per estar a posta de Benicarló com a seu d'este festival. I com dic, també vull agrair l'esforç i el compromís que esteu demostrant en els últims anys a l'hora d'impulsar el turisme gastronòmic com un dels pilars fonamentals de l'estratègia turística de la província de Castelló. Perquè estem convençuts que aquests esdeveniments com este Festival Gastronòmic de Castelló Ruta del Sabor, juntament amb la resta d'iniciatives que ja estan en marxa, suposaran un impuls molt important al projecte turístic de tota la província. I en el cas de Benicarló, que és el que em pertoca, milloraran la nostra oferta i suposaran un atractiu afegit a la nostra destinació. Jo crec que tots som conscients que Benicarló és un referent del turisme gastronòmic, un objectiu en el qual fa anys que estem invertint molts, molts esforços. I la prova està en que tenim una oferta gastronòmica que és l'admiració de la comarca i que m'atreviria a dir que més enllà. Som el primer municipi de la província de Castelló a disposar d'un pla director gastronòmic i som també l'únic municipi de la província que compta en una denominació d'origen protegida, Carxofa de Benicarló. Tenim un restaurant amb estrella Michelin, Raül Resino, que ha estat aquí ara fa un moment, a qui li donem l'enhorabona pel seu casament. 2 restaurants Sol Repsol, 3 restaurants Solete Repsol, un premi VIP Gourmand de la guia Michelin. Ara mateix estem en plena celebració de les jornades del Polp i Peix de Llotja, en gran èxit de públic, per cert, i hem començat ja els preparatius de la celebració dels 30 anys de la Festa de la Carxofa, segurament el nostre emblema per excel·lència. Una festa, per cert, que acaba de rebre un reconeixement europeu Aurum 2022, que atorga el Consell Europeu de Cofradies Enogastronòmiques i que ha suposat un pas més en el camí per aconseguir fer d'esta Carxofa de Benicarló un referent també. La setmana passada, junt amb el president de la Diputació, vam estar a Dijon recollint este guardó que es va donar a la Festa de la Carxofa. Un camí que ens ompli de reptes i d'il·lusions i que volem recórrer de la mà dels mateixos sectors amb els quals hem arribat fins aquí i als quals vull fer una menció especial. Sobretot el sector de la restauració de Benicarló, volcat en cadascun dels projectes gastronòmics que van sorgint i que treballa cada dia per oferir les millors propostes. El Centre Integrat Públic de Formació Professional, a qui tenim avui aquí present també, els seus alumnes i el seu equip de professors, el seu equip directiu també, perquè sense ells estem segurs que no haguéssim arribat a aconseguir aquestes fites tan importants a Benicarló. El sector primari, absolutament primordial en tot aquest procés, perquè el producte, no ho hem d'oblidar, és la base de tot. Sense unes carxofes de qualitat avui no estaríem aquí. I sense un peix de primera qualitat avui no estaríem aquí. Tenim aquí la llotja, on esta tarda podreu veure com les barques a les 4 de la tarda comencen a entrar. Sempre dic que nosaltres estem molt acostumats, però la gent de fora, veure entrar les barques en les gavines menjant-se els peixos que es van rebutjant de les xarxes, és un espectacle que jo aconsello que no se ho perdi ningú. Podreu veure-les esta tarda entrant a port. Vos ho recomano, sincerament. Productors i restauradors són l'origen de tot i són també una plataforma mental de tot este projecte de ciutat gastronòmica que entre tots i totes hem construït. Espero que este festival gastronòmic, de la mà de la Diputació i també de la Generalitat Valenciana, que agraïm especialment la visita avui aquí de Francesc Colomer i de la marca Exquisit Mediterrani per part de la Generalitat, crec que és molt important, com sempre dic, la comunió de les administracions públiques i també del sector privat, aquesta col·laboració público-privada que fan que Benicarló en aquests moments estigui en una situació magnífica en aquesta promoció del turisme gastronòmic. Com dia, espero que este festival gastronòmic sigui un punt de partida per a moltes altres iniciatives gastroturístiques i que servisca també d'homenatge a la gastronomia i a totes les persones que ho fan possible. Moltíssimes gràcies a tots i benvinguts tots a Benicarló a gaudir d'estos 3 dies d'este gran festival. Gràcies.
alcaldessa, Francesc, president. Bueno, pues quan vam arribar a la Diputació me va tocar agarrar este àrea que és Castelló Ruta de Sabor. I la veritat que el primer que vaig fer va ser anar a parlar en Raül i Niguer, els dos estrelles Michelin que hi havia ací a la província, i ells els que sempre me van dir que necessitàvem era un gran event gastronòmic on mostrar al món tot el que estem fent des de Castelló Ruta de Sabor. Castelló Ruta de Sabor és un projecte que n'hi ha com més de 400 empreses, tant de restauració com de la part de productors. Un projecte molt ambiciós perquè la província de Castelló necessitem un projecte com este de turisme gastronòmic. Tenim una província, ja ho ha dit l'alcaldessa, prodigiosa. Tenim molt bé, com han dit també Emmanuel i Alejandra, moltíssims productes d'alta muntanya, de costa, de llonja, de horta, i la veritat que ens falta un projecte com aquest. I avui pues estem així. Per què en Benicarló? Pues jo crec que sobren les paraules perquè la seva alcaldessa ho ha dit molt bé. És la capital gastronòmica de la província de Castelló avui, i jo crec que això és un reconeixement a tot el magnífic treball que s'ha fet des de Benicarló, des de la carxofa d'aquesta denominació d'origen, l'única que tenim ací en la província de Castelló, i tot el treball que estan fent des de l'Ajuntament, i esta és pues, la guinda que li falta també a Benicarló per a posar-la més si cap en el mapa com a capital gastronòmica de la província. I jo, pues, estos dies, el que sí que vull és que gaudisquen, que coneguen la varietat i la riquesa i la qualitat, sobretot, de productes d'ací de la província de Castelló. Crec que estem en un marc incomparable. Hem organitzat un event que pense que els agradarà, ple d'activitats per a grans, per a menuts, show cookings, on es mostraran com és on es mostraran l'aplicació dels productes de Castelló Ruta de Sabor a l'alta cuina. En els nostres ambaixadors, donar-los les gràcies a Emmanuel, a Alejandra, a Raül, felicitats, i a Miguel, que són els nostres ambaixadors de la marca de Castelló Ruta de Sabor i que ens han ajudat també a organitzar tot aquest event. No puc deixar l'ocasió de donar-li les gràcies a tot l'equip que forma el patronat de turisme, a Virgínia Ochoa, la gerent, perquè quan ho vam proposar vaig pensar en fer aquest event gastronòmic. Crec que tant des de la presidència de la Diputació com l'equip humà del patronat hem sabut pues, convertir-lo en aquesta meravella que pense que tenim avui ací. Moltes gràcies a tots, a l'Ajuntament de Benicarló també, i com no, donar-les les gràcies a totes aquestes persones que són els productors i els restauradors que a fi de compte pues, volem i fem aquest projecte també per a ells. Gràcies i que gaudisquen aquests dies, i moltes gràcies per la vostra assistència. President de la Diputació, Virgínia, diputada, alcaldes, autoritats, una salutació molt especial a la gent que esteu en la docència de l'hostaleria, al sector empresarial, hosteler, xicotet, mitjà, que és la nostra vida, no? Que és el teixit real que tenim en este país a l'hora d'entendre i comprendre de què va la gastronomia i l'hostaleria. Enhorabona als estudiants que també esteu aquí per triar l'esforç, el sacrifici, la lluita per el talent, per la cuina, pels sabors, pels sabers. Enhorabona per triar a Raül com a mantenidor i conductor d'este acte. He trobat un tornillo, un cargol per ahir, o serà teu o serà meu, perquè exaltar la bogeria o la locura és una història interessant, quan això va de creativitat, va d'artistes, va de talent i va de reivindicar el paper d'un sector que no ha disfrutat, no ha gaudit sempre del reconeixement social que mereix, val? I un toc de disruptiu, alternatiu,
convidar al conjunt de la societat, perquè la gent que passarà per aquí estima l'hostaleria, estima el sector, estima el territori, estima la cuina, els fogons, sap de què parlem. Però fer un al·legat en defensa de l'hostaleria requereix la rebel·lia i el coratge necessari en aquest temps, no? Perquè d'una vegada per totes hem de desterrar la idea de que no podem ser un país de cambrers. Hem de ser un país de cambrers. Uno està portant un plat, que també, està portant un relat, una història, una gestió de l'amabilitat, de la cordialitat, de l'hospitalitat, de la felicitat dels altres. Tot comença en una taula. Este és un cercle. Estem en la Mediterrània, que va mitificar el cercle. Un cercle virtuós. Tot comença inspirant, somiant el viatge. Estem en un poble turístic. Estem parlant en una tribuna que aspira a reivindicar el turisme. Tot comença inspirant, i la gastronomia està demostrat que inspira el viatge turístic. Una taula és la distància més curta entre dues persones, entre dos mons, per més diferents que se puguen presumir abans de començar. La gastrodiplomàcia, de la que se parla moltes vegades, salvarà el món més del que se pensen molts. O és una de les receptes sortides en aquest món, que això sí que està embogit per a mal, no? Però no s'entén, i Charo feia al·lusió a la llotja, al peix, no s'entén, tot comença en la taula i realment tot acaba en la taula, perquè tot comença i tot torna a començar sempre pues, en la terra, en el camp, en els llauradors, en els camps de carxofa, en el ramat, en les llotges de peix, en el cercle virtuós sense el qual no s'entén res i tot ha d'estar connectat. Per tant, avui és un dia i acaba per a exaltar dues coses. La idea, enhorabona Diputació, enhorabona la nostra aliança Paraules de l'Exquisit Mediterrani, que el que vol és interceptar el talent i el que vol és també trencar els centres de gravetat i les capitalitats. I que no hi hagi centre i perifèria. Dénia és forta en gastronomia. València ciutat és forta en gastronomia. Benicarló és molt forta en gastronomia. El Maestrat, per totes les coordenades, no? Trencar el centre, reivindicar la perifèria, que no és una discussió de caire polític, és una discussió, és una afirmació de la fertilitat del talent repartit en tot el nostre territori. Per això, Raül, feia tanta falta que Castelló alçar el braç i organitzar una cosa com aquesta. Estem aquí per a exaltar l'hostaleria, la idea, enhorabona, i el lloc, Benicarló. I acabe felicitant absolutament l'estratègia turística, gastronòmica, la planificació, el producte, la història, el relat que esteu construint. Sabeu que vinc sovint a dir algo semblant, però de veritat, no el porte, em porte un tornillo, que no sé qui l'haurem perdut. Recomane perdre tornillos en la vida, o cargols, per dir-ho com toca. No el porte, però me lleve metafòricament el barret davant de tots vosaltres, sobretot del sector hosteller. Molt amables. Molt bé, moltes gràcies, Raül. Bon dia a totes i tots. Mireu, a mi algú no me vol massa bé. Aquesta setmana, mira, que estem avui, a divendres, no? És la segona vegada que me fiquen a parlar darrere de Francesc Colomer. Això és... Això és sempre un gran compromís, perquè ja heu vist el verbo que té el meu gran amic francès. Així que saludar-vos, per supost, saludar-vos a l'alcaldessa, com no, a la companya Charo Miralles, a esta diputada de Castelló, Ruta del Sabor, del Patronat de Turisme, que tantíssimes coses fa i algunes estem dient avui així, Virginia Martí, com no, a Francesc, i sobretot a vostès, a tots els companys de la Diputació, diputats, diputades, el sector empresarial, com no, a Raül Resino i els companys que han estat abans d'Estrelles Michelin. I mireu, molt bé, Raül, fa un momentet, parlava de, com dius, saludos protocolarios. Claro, si ho diu saludos protocolarios, pareix que això tinga que ser molt de protocol o molt formal i de més, no? I res més lluny de la nostra intenció. A mi també la diputada, com me coneix, diu, Pepe,
curtet, és que ser curtet. La gent no ha vingut així per escoltar-nos a nosaltres, sinó que ha vingut per disfrutar. Així que, molt curtet, però jo vos tinc que dir que este acte situa dins d'una commemoració que per a nosaltres és molt important. I són els 200 anys de la Diputació Provincial de Castelló. Som una diputació que complix enguany 200 anys. Claro, per un costat, ui, que vells, no? Que vells som, o que vella és la institució. Però precisament per trencar això, nosaltres hem estat fent al llarg d'aquests mesos, i encara es queda alguna que altra cosa, molts actes. I un dels actes que tenia més il·lusió de presentar, bueno, el dissabte passat vam estar, mira si són joves, que vam estar ahí en Don Patricio, ahí per a la joventut i per arribar a tots els sectors. I per això, este era un dels actes que també hem preparat amb més carinyo i amb més convicció, perquè ja ho han dit els que m'han precedit en l'ús de la paraula. Però mireu, estem dispostos i estem fent-ho, i n'hi ha ja una continuïtat en la institució, de fer aquesta aposta ferma per la gastronomia. Jo, per aquestes coses que té que ser president de la Diputació, però últimament m'estan passejant per ahí per tota Europa, no pare, no? Brussel·les, Bolònia, Dijon... I com així no es menja en cap lloc. Això vosaltres ho sabeu bé. L'altre dia estava també Òscar i vam estar en Dijon. La Borgonya. Això és el cor de la cuina francesa. I per supost... vos conto això perquè jo sé que a Raül li agrada que ho conté alguna altra anècdota. Quan mos li van donar a Charo el premi a la festa gastronòmica europea i demés, no? I després ens van donar a la província de Castelló la designació com el lloc on l'any que ve es farà esta convenció europea de cofradies enogastronòmiques, no? I allò com Barcelona, no? De és, i van dir Castelló, i ahir se va marxar tots, jo me'n vaig anar, vaig agarrar el micro i vaig començar a parlar de Castelló, de lo que així han dit, de que és veritat, de que és difícil que hi hagi una província que une això, esta costa que tenim en aquests productes en el nostre interior. Jo, que tampoc he vingut a parlar del meu llibre, però feia referència en un article esta setmana a quatre llocs preciosos que tenim de patrimoni, en tenim més, però quatre llocs preciosos, en Sorita, en Sant Mateu, ahir tenim a Anna, en Traiguera, ahir també tenim a Javier i en Catí, i que al costat tots ells tenen uns restaurants que es menja de manera... fabulosa, segur que Raül es coneix a tots. Bueno, pues ahir contant les excel·lències d'esta magnífica província que tenim, i allí estan els de Castelló, Ruta del Sabor, no sé si va ser l'emoció, Raül, però saps què me va passar? No. Me vaig quedar sense veu! Això és impossible. Bueno, això em va passar, no? Me vaig quedar ahir, bueno, estava un poc constipat també, com avui, però perquè efectivament alguns m'han dit també, i jo com soc filòsof com francès, bueno, el que te diuen, ho reflexiona i tal, que un problema que nosaltres tenim és que tal vegada no se creen les excel·lències, les virtualitats, les fortaleses que té la província que tenim. I que realment tenim nosaltres els primers que ningú, tenim que creure's això. Bueno, pues això és la demostració palpable, pública, de que nosaltres, des de la Diputació, la Conselleria Francesa, Exquisit Mediterrani, se creem les possibilitats que tenim en l'ajuda d'aquests magnífics restauradors i de tots els productors de Castelló, Ruta del Sabor, anem a dur-ho endavant i els demanem que compten les excel·lències de Castelló, del bé i del bo que es menja així i dels magnífics productes que tenim.
Moltíssimes gràcies i que disfruten este cap de setmana. Gràcies.